Vaig estudiar turisme perquè volia aprendre com poder gestionar-lo en el meu territori de manera un turisme de qualitat. Vull aprendre com oferir turisme experiencial a la gent, que conega el meu entorn, a la meva gent, les nostres experiències i les nostres activitats quotidianes. He fet pràctiques a 4 llocs diferents, he fet pràctiques a un hotel en Xàtiva, al càmping La Naranja, a Gandia, durant els mesos d'estiu, a una agència de viatges en Albaida, però les pràctiques més enriquidores que he fet han sigut en l'Ajuntament de Potries, com a tècnic de turisme. Vaig tenir l'oportunitat de treballar en professionals del sector i de realitzar un projecte municipal molt interessant i la veritat que he après moltíssimes coses. A banda, gràcies a estar allí treballant i haver fet aquest tipus de projectes, ara estic en la Mancomunitat de Municipis de Safor, que estan desenvolupant un pla de dinamització comarcal molt, molt interessant, que aposta per el patrimoni de la nostra comarca, per la diversitat dels nostres recursos i per la sostenibilitat econòmica, però sobretot ambiental, que és a mi el que m'interessa més. Pues Safor Turisme naix, és una iniciativa, és una institució governamental del Patronat de Turisme, l'Agència Valenciana i la Mancomunitat de Municipis de la Safor. En Safor Turisme estem intentant desenvolupar un turisme de qualitat mitjançant un pla d'accions. En aquest moment pues, ja hem entregat el pla i estem esperant l'aprovació i el següent pas és buscar proveïdors per a poder desenvolupar les accions. Estem en Twitter, en Instagram i en Facebook i som Safor Turisme.